Benvinguts i benvingudes. Suposo que ja sabeu on sou, no? Esteu a la jornada de recerca i d'innovació que està emmarcat dins del Sinergia 22 i avui anem a parlar d'insuficiència cardíaca. Llavors això es tracta una mica, pel que he entès, no? De que estem com a casa i per tant una mica que tothom se senti còmode per anar preguntant o comentant tot allò que cregueu oportú, no? Es tracta d'estar en una conversa informal. Llavors, per orientar-nos una mica i situar-nos en el món de la insuficiència cardíaca, ens acompanyen dues persones que són sàvies d'aquesta malaltia en el nostre entorn. Per una banda, la Rosana Moyano. Ella és psicòloga del Servei d'Atenció a Persones Afectades amb Cardiopaties Congènites de l'associació ACIC i Fundació Cor Avant. Les persones amb cardiopatia congènita ja sabeu que són aquelles que neixen amb una malaltia ja diagnosticada des del naixement i per això es diu congènit. És veritat que darrerament també hem anat treballant una mica en el que diem cardiopaties que són adquirides al llarg del temps i ella ens ajudarà una mica a entendre com aquestes persones, tant amb malaltia cardíaca congènita com adquirida al llarg de la seva vida, es manegen en aquesta malaltia. I per altra banda està el doctor Josep Comín, ell és cardiòleg, cap de servei del Servei de Cardiologia de l'Hospital de Bellvitge i és investigador de l'IDIVELL. Així que, crec que el més interessant és que comencin ells a fer una petita introducció per situar-nos i a partir d'aquí anem fent el debat. Josep? Si voleu, començo jo mateix i us glosso una miqueta què és això de la insuficiència cardíaca, intentem traduir d'una forma que s'entengui bé, perquè no sé tots vosaltres quin background teniu, però al final la insuficiència cardíaca, com diu el cor, la paraula és que el cor és insuficient. Què vol dir això? El cor, vosaltres sabeu que és un òrgan, que és un múscul que bombeja la sang, la seva funció és recollir la sang que ve oxigenada al pulmó i quan es contrau l'expandeix per tot l'organisme i té diversos aspectes que el fan funcionar que, si es malmeten, fa que aquesta funció de bombeig no funcioni correctament. Doncs molt bé. Quan això passa, que acostuma a ser la fase més avançada de moltes malalties específiques del cor, vàlvules, miocardi, que és el múscul, o inclús el pericardi, o altres estructures de ritme, fan que aquest bombeig sigui inadequat. I això comporta que al final el pacient al seu dia a dia, quan vol fer qualsevol activitat, com no té prou sang que li arriba als músculs, al cervell, té molta limitació al fer-la i s'ofega al fer-ho, li falta l'aire, fins al punt que aquesta afectació pot ser tan important que el malalt pugui acabar morint, ja sigui perquè fa una arrítmia i mor sobtadament o perquè fracassa tant el cor que deixa de regar i es pot morir. Això, que és producte sovint d'altres malalties, és a dir, l'infart a la llarga pot acabar produint una insuficiència cardíaca, una malaltia valvular pot acabar fent una insuficiència cardíaca, és un problemon, que diem. Per què? Perquè d'alguna manera el que està passant és que tenim una incidència creixent d'aquesta malaltia perquè hem sigut més eficients a l'hora de tractar els pacients amb factors de risc i retardem, diguéssim, el que abans passava més d'hora, que tu tenies un infart i et mories de seguida. Avui en dia fem el codi infart, fent tot el que cal, tu vas vivint amb els anys, fas ancià i desenvolupes la malaltia. I per què és important? Donaré 4 xifres. Primer, que a més aquest any és la marató de malalties cardiovasculars, dir-ho, que una de cada 4 morts a Catalunya és per malaltia cardiovascular. Si agafem aquesta mort en concret, tindríem que aproximadament 2/4 parts dels pacients moriran a conseqüència d'un infart o malaltia coronària, una quarta part ho farà d'un ictus i una quarta part ho farà d'insuficiència cardíaca. En xifres així ràpides, quants pacients tenen insuficiència cardíaca a Catalunya? Doncs la població equivalent a Terrassa. Si no agaféssim a tots els terrassencs i diguéssim que tots tenen insuficiència cardíaca, ens donaria una idea de la magnitud del problema per un sistema sanitari. A nivell d'infart i malaltia coronària és la població equivalent a l'Hospitalet, 250.000. Per tant, parlem de moltíssima gent afectada que té un gran impacte. Quin problema, a més, associat té la insuficiència cardíaca? Doncs que és una malaltia que s'associa a una gran limitació en la qualitat de vida dels pacients. Els pacients ens expliquen, això ho podem parlar després, que tenen una limitació a l'hora de fer les activitats quotidianes, vestir-se sols, poder-se dutxar, no haver de necessitar ajuda per fer qualsevol activitat com parlem d'anar a comprar, d'una forma molt marcada. Tant és que hem fet enquestes a vegades i fem estudis a l'IDIVELL i a altres llocs on hem avaluat quin és l'impacte de la qualitat de vida que té i, de fet, la majoria de malalts ens relaten que tenen una qualitat de vida similar o pitjor que un malalt que fa hemodiàlisi, que sabeu que és quan un malalt té insuficiència renal i tenim la idea que això d'estar depenent d'una màquina és molt limitant. Per tant, la qualitat de vida és un factor molt afectat,
la mortalitat també ho és, cada any 30.000 catalans amb aquest diagnòstic es moren, no? Això és moltíssim, i a més a nivell de costos sanitaris, perquè fins que el malalt realment no es mor té una quantitat d'ingressos hospitalaris tan gran que això suposa un cost sanitari elevadíssim. Amb xifres ràpides, Catalunya cada any dedicarà 1.000 milions d'euros del seu pressupost sanitari, que són 8.000 milions d'euros, 1.000 milions, en pacients que, sobretot a conseqüència d'ingressos, tenen aquest diagnòstic. Ull, no només tenen aquests problemes, tenen molts altres com després veurem. Per tant, a nivell de l'impacte d'insuficiència cardíaca, una mica dir això. Jo, per acabar la meva introducció i també per donar pas a la companya, perquè així podem tots preguntar i parlar, què estem fent a nivell de recerca des de Bellvitge, l'atenció primària i nivell en aquesta condició? Doncs estem fent moltes coses. I amb aquesta visió que ens agrada ser una mica Leonardo da Vinci i fer de tot, perquè és un dels problemes que tenim a vegades els investigadors clínics, que ens agrada tot, fem des del que es coneix com la recerca translacional, és a dir, que davant d'un problema que jo veig al passar visita, o la doctora Alcover, que és metge de família d'aquí a l'Hospitalet i a més és referent a malaltia cardiovascular, es dedica molt en aquest procés, doncs des d'una pregunta clínica anem amb els biòlegs, anem als biotecnòlegs i els diem, com podria jo estudiar aquest determinat fenomen? Llavors tenim projectes que estem fent encaminats sobretot a dissenyar biomarcadors, és a dir, substàncies mesurades en sang, molts d'ells d'origen genètic, que ens permeten predir el que li passarà a un malalt, que pugui fer, com la pel·lícula que hi ha Minority Report, quin malalt anirà malament per jo fer actuacions precoces. Això que permet seleccionar els malalts per diverses intervencions és el que es coneix ara com medicina personalitzada o individualitzada. Doncs això estem dedicant molta energia perquè ens ajuda a seleccionar malalts que requereixen intervencions. Però la recerca que fem va més enllà. Per què? Perquè volem anar a fer una recerca que ens permeti fer millor l'atenció del dia a dia. I en això ens hem aliat molt amb atenció primària, precisament, molt amb infermeria, i hem fet, d'una banda, és crear noves formes d'atendre els pacients en el dia a dia, de forma que, per comptes d'ingressar 1.500 malalts cada any a l'Hospital de Bellvitge, a dia d'avui n'estan ingressant només 500. És a dir, hem reduït 1.000 ingressos hospitalaris perquè després d'entendre on falla el sistema hem trobat la manera de coordinar-nos per aplicar aquests tractaments que són eficaços. Per què? I us introdueixo un problema molt important. La recerca és molt important, però la translació de la recerca a la pràctica dia és molt, molt important i sovint falla aquest factor. Nosaltres hem lograt fer aquesta translació treballant d'una forma diferent al dia a dia i per tant amb un impacte que en un sol any ja vam veure efecte en quant a reduir ingressos i a reduir mortalitat. I finalment aquesta recerca ens ha permès obrir dues portes. L'una és estudiar de prop quina és l'experiència del malalt i la qualitat de vida percebuda amb la malaltia. Hem trobat coses molt interessants, com que les dones tenen pitjor qualitat de vida que els homes amb insuficiència cardíaca i estem estudiant el per què. Hem vist que factors psicosocials determinen aquestes diferències. I també el que hem estudiat és, escolta'm, tota aquesta intervenció que fem, què passa si li posem una capa digital en la gestió del malalt? És a dir, utilitzem atenció remota, al damunt de l'atenció convencional, cara a cara, si posem atenció remota, el malalt em pot enviar diàriament com es troba, això em permet detectar problemes amb anterioritat, puc fer. Dos, puc fer que els sistemes d'informació on jo poso la història clínica i teclejo allò que vas passar que vas al metge i està mirant la pantalla, mira, doncs d'aquesta informació que tenim em pot servir per saber tu tindreu problemes, utilitzem intel·ligència artificial, ho estem fent, per saber qui tindrà problemes. Això en conjunt anomenem transformació digital i és un projecte que es diu EOS que estem fent conjuntament en l'àmbit territorial, primari i hospital, precisament, i avaluant l'impacte que tindrà el resultat de salut. Per tant, us he glossat una miqueta en conjunt què és la insuficiència cardíaca i què estem fent tots plegats. Moltes gràcies. Rosana? Bé, doncs bona tarda. Jo soc de la Fundació Coravant i l'Associació de Cardiopaties Congènites, com bé has explicat. És una entitat que treballem des de fa més de 25 anys donant suport a les famílies i a les persones afectades per cardiopatia congènita. Llavors, tenim diferents serveis d'atenció perquè és una malaltia que és una malaltia crònica, es considera crònica en molts dels casos i bé, som un equip que anem a mirar tota aquesta part de la vivència de la malaltia, què significa tenir una cardiopatia congènita i què significa el dia a dia i, per tant, més enllà de la qüestió mèdica, que no és la que a nosaltres ens pertoca. Les cardiopaties, perquè ho sabeu i segur que ho sabeu, és una malformació del cor. El cor es forma en les primeres setmanes de vida i, per tant, aquesta malformació ja es dona des de l'inici.
no es veu de moment que hi hagi factors associats a l'estil de vida o causes que poden ser molt concretes. El que es pensa és que hi ha diferents gens que poden afectar a l'inici del cor, a la formació del cor del nen, i per tant es dona aquesta cardiopatia congènita. Les cardiopaties congènites es divideixen en lleus, moderades i severes. Les lleus serien aquestes que no es detecten normalment durant l'embaràs i que es detecten ja per alguna cosa concreta, alguna prova concreta que es fa a la persona, a vegades fins que és gran. Les moderades serien aquestes cardiopaties que ara ja, des de fa uns quants anys, es detecten durant la gestació i que algunes d'elles han de passar per intervencions quirúrgiques en el primer any de vida i que serien aquestes reparacions del cor, podríem dir, que permeten que la persona creixi amb bona qualitat de vida. I després estarien aquestes cardiopaties ja severes, que molt sovint requereixen d'intervencions quirúrgiques, diverses intervencions quirúrgiques al llarg de la vida de la persona i que a vegades van associades a altres síndromes i altres situacions i altres patologies i que són realment greus. Llavors, el que s'ha vist darrerament també és que la cardiopatia congènita va més enllà d'aquesta qüestió mèdica, que pot tenir unes repercussions en la vida de la persona, però que té també pot tenir unes repercussions al desenvolupament de l'infant. Aquests infants, depèn de la cardiopatia que sigui, evidentment, poden tenir unes alteracions a nivell dels aprenentatges, a nivell del desenvolupament. Encara no se sap ben bé si és que realment la cardiopatia ja porta de per si aquestes dificultats en el flux sanguini, fins i tot dins del cos de la mare poden provocar alteracions que després tindran efectes en el desenvolupament del nen. Tot això s'està estudiant, però que també hi ha tota aquesta part de la vivència que tenen les famílies i que tenen les persones, de què significa viure amb això, les pors que es generen quan hi ha un infant que als mesos de vida o a l'inici de la vida ha de passar per una intervenció a cor obert, per exemple. O sigui, què passa amb les famílies, què passa amb el pare, amb la mare, i quines situacions es generen en aquestes famílies i fan que també hi hagi més sobreprotecció, hi hagi més situacions una miqueta diferents a la vida dels nens que no tenen aquestes situacions i per tant pot haver-hi també una influència de l'ambient en què aquests nens després visquin i creixin pensant que són persones amb una malaltia o amb unes limitacions. Bé, l'entitat treballem en tots aquests aspectes. Nosaltres tenim aquests projectes d'atenció des de la gestació, és a dir, atenem l'impacte del diagnòstic en les parelles o en les mares que tenen aquesta situació i després acompanyem les persones al llarg de la vida, és a dir, què passa en els primers anys de criança, què passa quan aquests nens han de passar per una intervenció quirúrgica d'alt risc, què passa amb les famílies, com ho viuen els germans, com ho viuen des de les escoles, quan tenen un infant que té algunes limitacions o que porta un marcapàs o que pot fer segons què, és a dir, que acompanyem a la vida de la persona, acompanyem tots les persones que es mouen al voltant d'aquestes persones amb cardiopatia congènita i seguim al llarg de la seva vida acompanyant-los quan ja, per exemple, en edats més adultes, hi ha intervencions quirúrgiques importants, hi ha pronòstic d'una evolució de la malaltia que porta cap a dificultats, com bé comentava el doctor Comín, que poden alterar el seu dia a dia, les angoixes que es generen quan un ja té certa edat i a vegades es demana que canvis l'estil de vida i no saps com fer-ho, si no estàs acostumat. Aquests canvis sobtats en la qualitat de vida que fan que les persones a vegades hagin de demanar una incapacitat laboral quan encara se senten joves, se senten forts, però que pel tema de com evoluciona la patologia han de canviar la seva vida laboral. És a dir, totes aquestes cosetes que tenen a veure amb el més enllà de la part mèdica és el que tenem des de la Fundació i des de l'Associació de Cardiopaties. Nosaltres som Fundació i Associació i justament nosaltres tractem persones adultes amb cardiopatia congènita, que serien els que ara ens ocupen una miqueta més avui en aquest debat, i vam entrar en contacte, perquè nosaltres això no ho fem sols, ho fem amb convenis pactats amb els hospitals de referència en cardiopatia congènita, que són la Vall d'Hebron i l'Hospital de Sant Joan de Déu i Clínic en el cas dels adults. Doncs nosaltres en aquest treball que fem amb aquests dos equips ens vam trobar arran de la pandèmia, justament arran de la pandèmia,
per una banda, que les persones amb cardiopatia congènita que estaven sent visitades patien molts més símptomes d'estrès, d'angoixa, de depressió, per tot el que significava aquesta situació de pandèmia. I, per altra banda, i això des de l'Hospital Clínic, van detectar aquestes situacions, ens van demanar suport, ens van dir que hauríem d'acollir una mica més aquestes persones que tenen aquestes situacions, i per altra banda ens van explicar que estaven començant a fer un programa de rehabilitació cardíaca amb persones que tenen cardiopaties adquirides. Aquí anem a parar les persones que han sofert un infart, tenen aquests problemes que vostè comentava. Llavors, van idear un programa que segur que està en molts hospitals també implantat, que era poder donar pautes a nivell de nutrició, a nivell d'activitat física, i els hi faltava aquesta part de suport emocional. Què fem per millorar aquest estat emocional i psicològic després d'un infart, després d'una aturada? I va ser quan aquí vam començar a treballar també amb aquestes persones, oferint també tot un treball de suport terapèutic i d'acompanyament psicològic per ajudar-los en tot aquest tornar a viure amb tot això. O sigui que una miqueta seria la feina que fem. Des d'un punt de vista de la malaltia cardiovascular hi ha una bretxa molt important. La primera és aquesta. La causa número 1 de mortalitat en dones a Catalunya és la malaltia cardiovascular. En homes, els tumors. Això ja estic dient un dato important. Que el perfil de malaltia cardiovascular de les dones predomina ictus, insuficiència cardíaca més que infart? Sí, és veritat. Hi ha una tipologia que es balanceja. Però tenim tradicionalment associada la idea de malaltia cardiovascular a l'infart agut de miocardi i punto, que és una cosa que era més tradicional o més freqüent amb homes d'entrada. Llavors, el segon gran prejudici és que, des d'una perspectiva de descripció de la malaltia, si anem enrere, està fet molt des d'una perspectiva dels homes. Tant els símptomes com la pròpia descripció de qui afecta, qui no afecta, partim de textos dels anys 50, 60, 70, on, sobretot l'infart agut de miocardi, molt vinculat al tabaquisme i a certs tipus de factors de risc, i a certes franges d'edat era més freqüent en homes. I això s'ha extrapolat en dècades posteriors on el perfil epidemiològic ha canviat radicalment. Per tant, a nivell de pes i a nivell de mortalitat, primer, a nivell de números, deixem-ho clar, les dones estan especialment afectades, que inclús hi ha estudis que revelen que al final l'accés a tractaments punteros o proves diagnòstiques és menor en dones que en homes. Inclús ajustant per factors com l'edat, per exemple, podries dir, és que igual són més grans. Per tant, que hi ha també un biaix, anem a dir, assistencial, tradicional, a fer més proves amb els homes, estic generalitzant ara, però que no passen les dones. I en qualitat de vida és que és un tema molt de percepció, s'ha estudiat molt perquè la qualificació de com m'afecta a mi, per exemple, quan a mi em mesura la qualitat de vida, es fan uns qüestionaris que estan molt ben dissenyats, i que diuen, com a mi la malaltia m'ha afectat per relacionar-me amb la gent, anar aquí, fer activitats, pujar, baixar, etc. Llavors, no només en insuficiència cardíaca, en tota la malaltia cardiovascular i altres malalties, les dones puntuen pitjor que els homes. Per què? Doncs no ho sabem exactament. I nosaltres estem investigant per què. Just ara tenim un article a punt d'entrar on sí hem vist que quan mirem factors de malalties com la insuficiència cardíaca, que és una malaltia on l'edat mitja són 79-80 anys, per tant, és una malaltia que hi ha molta gent gran, les dones ens expliquen més limitacions, les que tenen insuficiència cardíaca, tenen limitacions a nivell de dependència, a nivell de fragilitat en comparació amb els homes. I que aquest factor determina molt la pèrdua del propòsit moltes vegades, de la visió de ser útil a la societat. Nosaltres vam fer un petit estudi qualitatiu on preguntàvem a les dones per què es sentien així. I a més tenien la percepció de ser més una càrrega que no pas els homes, curiosament. Però que quan tu ajustaves per aquests factors limitants, no, realment això iguala. És més, curiosament, les dones ens narren menys merma de qualitat de vida en l'àmbit de l'ús social. És a dir, són més capaces de mantenir vincles socials que els donen suport de cara a fer l'afrontament de la malaltia. Per tant, estan més dotades per fer això. Per tant, és un terreny superinteressant on ens falta informació, però estic molt content que hagis tret aquest tema del gènere perquè és que és una preocupació que hem d'encarar. Sí, jo
No, és molt extens, però està molt bé que ho hagis comentat. Sí. Jo voldria afegir que és veritat que hi ha aquesta diferència de gènere i jo crec que també té a veure amb l'autopercepció que tenen les dones de la seva pròpia salut, no? I de quines són les càrregues que han d'anar assumint. No? Per herència, no? Doncs la dona ha sigut més la cuidadora, la que ha mantingut l'entorn familiar, la que no s'ha queixat, no? Entre cometes, no generalitzem, però vull dir... Llavors, d'alguna manera, la dona té més tendència a pensar, fins i tot, no? Quan treballes amb aquestes persones que han patit aquestes situacions, de que té a veure només amb ella, no? I que no pot fer res per canviar perquè li toca continuar mantenint la vida com la porta, no? Portant la casa, portant la feina molt sovint. No? És a dir, que realment la dona està acostumada a estar més cap endins, més tancada, tot i que és veritat que les xarxes socials els hi permeten poder expressar coses i en canvi l'home ho viu diferent. No? O sigui que les maneres d'afrontar també són diferents. Hi ha prismes diferents, s'han de Sí. conèixer. Jo diria que, en concret, aquests nens que veiem des de petits, amb cardiopatia congènita, és més com les famílies transmeten, com els pares i mares transmeten el que tenen, que el que és la patologia en si. És a dir, podem tenir infants amb unes patologies lleus, però que viuen molt internament, que estan malalts, que tenen limitacions, que poden tenir dificultats per fer certes coses, i en canvi tenim persones amb patologies importants que no es perceben com a malalts i per tant fan moltes més coses. I això que comentes, de si hi ha una diferència entre nens i nenes, jo diria que potser amb el dia a dia és quan ells comencen a percebre les coses. És a dir, els nens tenen molt integrat el tema de l'esport competitiu, i potser aquí és quan comencen a notar diferències respecte als altres quan hi ha limitacions. Les nenes potser són més capaces de seguir endavant, però les dificultats venen quan arriben a l'adolescència, arriben a la joventut i el cos es mostra d'una altra manera. Llavors és quan apareixen aquestes dificultats que tenen a veure amb les cicatrius. En els homes, tot i que també hi ha homes que pateixen molt per les cicatrius aquestes importants, però podríem dir que les dones se senten més afectades per aquest punt. Per tant, la vivència de la malaltia és molt dura a l'adolescència, quan s'han de passar intervencions quirúrgiques també el cos tocat, remenat pels metges, com ha de ser, és a vegades molt viscut amb molta invasió per part de les noies i els homes potser tenen altres recursos en aquests moments. No podria dir si hi ha més diferents, potser quan són més grans, quan són adults, entrem ja en aquestes situacions que comentava el doctor Comín, que tenen a veure amb el dia a dia, amb el cansament, el no explicar el que estem vivint, el pensar i assumir que tinc que tirar endavant amb tot igualment, per part de les dones. Contesto jo, per exemple, si vols, la IA, que és mitjà família, que es dedica a aquesta prevenció. I la prevenció, el que tu expliques, notes els cardiòlegs dels metges de família, parlem de 3 tipus de prevenció. La prevenció primària, 4 tipus, veritat, no? La prevenció primària és quan tu no has desenvolupat la malaltia i et volem evitar que aparegui la malaltia. Tu tens un factor de risc, que és l'hipertensió. Llavors, amb les accions que tu fas és prevenir i fer el següent pas, com pujar una escaleta. Després, tu imagina que una persona té un infart agut de miocardi. El que vull és que no li torni a passar l'infart de miocardi i que no desenvolupi la complicació posterior, que és insuficiència cardíaca. Llavors faig prevenció secundària, es diu. Si ja tens insuficiència cardíaca, vull evitar que et segueixis reingressant i faig prevenció terciària. Però hi ha l'altra prevenció que es diem primordial, que és aquest nena que volem que no sigui obès perquè no desenvolupi malaltia en el futur. Per tant, la prevenció té molt impacte, diré primer, en global. Després parlem del que fas, i aviam si la Laia ens dona també un insight. No, però està bé que plantegis alguna cosa personal, perquè així ho aterrissem, clar que sí. Està passant ara mateix. Estic en el procés de veure si pujo la medicació, si no la pujo, si què fem? Jo soc hipertens també. Vale, pues vale, bienvenido. Empatitzo totalment. Aleshores, el primer és que, què sabem? La prevenció a nivell que està fent tu, hi ha un estudi molt xulo que es va publicar fa 3 anys, que va avaluar dades antigues i mira, escolta, tots els avenços que hem fet en medicina, àmbit cardiovascular,
realment què ha significat des d'un punt de vista de reduir els riscos realment, que és risc que és sobretot la mortalitat, no? La malaltia cardiovascular. Doncs es veuen que en les últimes 4 dècades hem reduït la mortalitat cardiovascular en un 70%. I quan mirem en quines accions han contribuït, fixa't que el control de la tensió arterial significava el 20% de la reducció d'aquest 70%. És a dir, el sol fet que tu controlis la tensió arterial, hi ha proves que fa de viure als anys 60 o viure ara, tu tinguis ja 20% menys risc de morir-te. No? Per tant, són accions adequades. Que el que tu expliques és molt bé, és com els factors de risc estan associats. Si jo soc obès, jo també he perdut quilos he perdut 20 quilos en els últims anys, no? Va baixar la pressió arterial també. Si tu ets hipertens i ets obès, si baixes l'obesitat, millora la hipertensió. Si fas activitat física, et baix, perquè és un gran antiinflamatori l'activitat física també. No? Per tant, com aquests factors de risc van tots junts. Nosaltres, per fer-ho xulo, els científics es clusteritzen, fan un clúster, no? S'ajunten. No? Però, en el fons, tu també ho has observat. Doncs aquesta part que estàs tu d'ajust és molt important del treball que fas amb el metge de família, que ho deixaré aquí ja, perquè aquest punt d'individualització, per confirmar el diagnòstic i necessitat o no, si tens necessitat de fàrmacs o si has tingut conseqüències de la hipertensió en aquest temps, és un tema que els metges de família ens acaben d'establir. No sé si vols afegir alguna cosa. Sí, com et dius? Conxi. Jo et diria 3 coses. Una, que l'herència, no? És així, no? La hipertensió essencial que en diem, que és la que és perquè la tens, no? Vull dir que no té cap causa externa. És molt d'herència. Llavors, la motxilla que un porta, doncs, t'ha tocat aquesta i no cal donar-hi moltes voltes, no? Perquè al final també... Per una altra banda, en la hipertensió que sabem que tot el que tu puguis fer a favor d'intentar tenir controlada la tensió, això té més poder, té més eficàcia que tots els fàrmacs que tenim al mercat. I la indústria s'esforça per treure fàrmacs potents i que baixin molt la tensió, però nosaltres sabem que si tu tens cura de tu mateixa, fent això que estàs dient, en realitat la potència que té això ens permetrà anar afegint fàrmacs quan faci falta, però la base ha de ser sempre l'autocura. I sobretot per això, per la potència que té. Que a vegades, el que passa que també és veritat que com que és un factor de risc, la hipertensió, que és per tota la vida, clar, aquí hem vingut a ser feliços. Llavors, també és important poder mesurar bé que les coses que tu puguis anar fent s'han d'anar mantenint el temps. Llavors, un ha de saber que cal fer una dieta, sí, però hem de saber buscar una dieta que ens permeti ser feliços. Per tant, aquest equilibri, perquè això és una carrera de fons. I per últim, en quant a la por, que genera a vegades quan el metge o la metgessa et posa un cartell, et diu, és que ets hipertens, ja... Però també sabem per estudis que per ser ja és un factor de risc, però que l'escenari és molt diferent si aquesta tensió està ben controlada o no. Per tant, si la tenim ben controlada, podem estar relativament tranquil·les. Per tant, jo et diria... Em poso nerviosa quan la tinc molt alta. Va ser ahir no, antes d'ahir. Va fer un pico molt gran, vaig prendre un diazepam i va baixar de repent molt. Però això és el que m'angoixa, perquè, clar, està alta, bum, puja més. Però, ara estic en aquest procés, però la prevenció és aquesta, suposo. Important no deixar els controls. Quin és el pacient que ens preocupa? La persona que ens preocupa és aquella persona que ja es cansa de venir, llavors passen anys i aquesta tensió no està ben controlada i un bon dia et ve la parella dient te'n recordes de tal? Doncs li ha passat tal cosa. Un pacient que està ben controlat i que ve els controls i que estem parlant d'un factor de risc, una cosa que et predisposa a una possibilitat de tenir un problema. Per tant, també ens hem d'ajustar. Aquí la Rosana ens pot ajudar molt, que la malaltia crònica l'has d'incorporar. Llavors, has de saber també conviure amb ella sense viure espantat i a la vegada atendre-la. I aquest equilibri i sobretot això, que pensar que tot el que tu puguis fer de la teva banda té més potència que totes les pastilles. És el dia a dia el que influencia més, és mantenir la tensió arterial més o menys controlada al llarg dels dies. O sigui, que puntualment ja tens la pressió arterial és una xifra, és un número, és una dada,
que es pot posar per molts factors. No? Jo si tinc, per exemple, si agafo un martell i em foto un cop al dit al peu, em pujarà la pressió arterial, perquè és algo adaptatiu, és normal. Si em poso a córrer, em pujarà la pressió perquè necessito generar més pressió perquè circuli el sang. Però el tema és una carrera a fons, no? És mantenir els controls, no fer tumbos, no? De pujar, i després que els factors emocionals, com tot ho influencia, és a dir, que som un tot, no? El pretendre que estigui la separació de la dualitat ànima-cos, és que no és veritat, està tot Totalment. O sigui, sí, pues ja està, era això. això. Tranquil·la, i passa de mans d'un metge de família que t'orienta. Sí, demà tinc visita. I sobretot, jo crec que aquest aspecte que hem parlat de l'autocura, si em permeteu fer la cunya de l'autocura, és un tema que a nosaltres ens preocupa molt als càrdios que ens dediquem a la insuficiència cardíaca, perquè fa poc hem publicat un treball des de nivell, no? Molt superinteressant, on hem vist que si tu ets un malalt que ja tens insuficiència cardíaca, per tant, que tens una malaltia evolucionada, una cardiopatia evolucionada, però et cuides bé, vius més. Perquè abans penses, bueno, jo em cuido molt, però això servirà d'algú? Dins de tot aquest patiment, i a més que els fem restricció de sal, restricció de líquids, és tan complicat, no? Doncs hem vist que sí, que l'autocura influencia i que a més que realment, independentment de l'edat del malalt, que abans pensem que la gent gran té menys habilitats, no. És al final el desenvolupar saber adaptar-te al canvi és un tema que si ho logres fer i ho incorpores té un retorn. Que ens falten eines, penso jo, com professionals com tu, ens falten eines i visions per incorporar aquesta gestió del canvi. És veritat, tota aquesta part emocional que també és important perquè estem convivint amb aquesta malaltia, no? És a dir, convivim amb una malaltia crònica i per tant hem de fer una sèrie de coses per sentir que podem fer alguna cosa per nosaltres mateixos, no? És a dir, no només dependre d'uns fàrmacs que venen de fora, sinó que és important que nosaltres primer coneguem bé la malaltia, que diu el doctor Comín, coneguem la malaltia i puguem fer coses, sentir-nos actius, no? Ser pacient actiu, no? Que ara en diem, no? De dir, vinga, jo també tinc cura de la meva salut, no? Nutrició, exercici físic i tota aquesta part emocional, perquè també té a veure, no? O sigui, com afronto la malaltia, com gestiono les pors que em generen aquestes malalties, bé, i què faig, no? Per millorar el meu estat anímic, no? El meu estat de salut, malgrat que hi ha una sèrie de factors psicosocials, que deia al principi, que són els que són. És a dir, el que està clar és que hi ha una part de factors de la vida, no? Que si tens situacions econòmiques complexes o tens situacions familiars difícils i tens sobrecàrrega, evidentment això és el que hi ha, no? Però sí que pots aprendre sempre a mirar-ho de manera diferent. Però també està tota aquesta part de què miro, què veig jo, no? I què faig. I responent a aquesta pregunta, no? Nosaltres el treball que fem té a veure amb les dues parts aquestes que comentava. La part individual, que és com afrontem, no? Aquesta malaltia, quins canvis hem de fer, quins petits canvis anem fent, perquè clar, un no pot pretendre de cop i volta, no? Com deia la Búrgula també, canviar, no? Ara em poso a fer gimnàsia i ja està, o em poso a menjar diferent, no? Aquests petits canvis que dic, anem passet a passet, no vulguem arribar aquí, ja arribarem. Anem fent petites coses i un a poc va retroalimentant l'efecte de que pot fer-ho, pot sentir-se capaç d'anar fent petites coses. No? Si per una banda és el treball aquest individual, com gestionem l'estrès, com aprenem a veure les coses que ens passen i com busquem possibles solucions fora d'aquella mirada que tenim sempre. Per això és bo consultar amb els especialistes o amb la gent que treballem, no? Perquè d'alguna manera et rescatem del punt que tu estàs mirant les coses, jo tinc aquests problemes, tinc això i tinc això. Per què? Perquè et permetem sortir-te'n i mirar les coses potser des d'un altre punt de vista i potser pots començar a modificar petites coses. I d'això es tracta, no? Perquè no podem canviar-ho tot. Llavors doncs, fem tot aquest treball individual i després fem aquest treball grupal. Nosaltres també des de l'entitat fem grups de suport a persones amb cardiopaties i després fem els tallers de relaxació, que també és una de les estratègies, tot el que és relaxació, mindfulness, ioga, totes aquestes coses que fan que ens mirem cap endins, que puguem sentir que tenim més control del nostre cos, aprendre a conèixer-lo, doncs tot això també ajuda. Vull dir que aquestes tècniques que ara n'hi ha a tot arreu, doncs ajuden molt també a controlar aquesta malaltia, en concret la hipertensió, però totes les malalties en general, i aprendre a conviure de manera més pausada amb allò que tens i que et toca i que...
en concret és dins del que coneixem com les paraules de transformació digital, que vol dir és tu tens una insuficiència cardíaca, ingresses a l'hospital o en un diagnòstic recent. Estàs sabent que quan això passa, quan tu tens aquesta malaltia diagnosticada i és algo recent, és a dir, fa pocs dies t'han diagnosticat, o bé has hospitalitzat per aquest motiu, perquè per desgràcia molts diagnòstics inicials els fem perquè el malalt no té més remei que anar a les 4 de la matinada ofegant-se a urgències. Quan això passa, hi ha uns mesos següents que ets molt vulnerable, tens molt risc de morir o de tornar a ingressar. En diem fase vulnerable, aquesta fase. Llavors, què hem vist? Que quan aquí som molt intensius en quant a donar suport al pacient, vull dir, treballant conjuntament primari, hospital, infermeria, etc., això millora molt el risc de tenir problemes greus. Llavors, què hem de dir? Per tant, quin sentit tindria, doncs, potser en aquests pacients dotar-los d'una eina que de forma diària m'enviïn informació, que jo la pugui rebre i que aquesta informació dels símptomes o, per exemple, canvis d'algunes mesures, que en parlarem, que són molt útils a la insuficiència cardíaca, doncs em detecta un malalt que de forma, abans que tingui símptomes, m'estigui avisant que té problemes. Llavors, això que és la part de monitorització remota, nosaltres ho simplifiquem molt i és perquè el malalt té una aplicació, un cop l'instruïm amb ell o el cuidador, si és un malalt gran que té limitacions digitals, ho fem amb el cuidador competent, llavors el que fem és que cada dia ens transmet informació del seu pes, la seva tensió arterial, la seva freqüència cardíaca i 7 preguntetes molt senzilles de com he passat la nit i com he passat el dia. De forma que si el malalt contesta una pregunta o un símptoma apareix, això genera una alarma en el sistema i la meva infermera està trucant a l'endemà què ha passat, i els ensenyem a ajustar-se al tractament. La insuficiència cardíaca es caracteritza perquè retenen líquids els malalts, es posen als pulmons i s'ofeguen. Hem vist que quan això passa, abans el pes augmenta bruscament. En pocs dies abans, però augmenta molt bruscament. Doncs nosaltres, detectant aquest increment brusc de pes, amb la bàscula, podem tractar el malalt abans que això passi. Llavors, vam començar a treballar aquest concepte fa molts anys, fa 10 anys, ho vam avaluar en un petit estudi, que vam demostrar que quan fèiem això anàvem millor. Ara hem fet un gran estudi, des de nivell hem coordinat un estudi amb 500 pacients de tota Espanya, on estem comprovant si això té impacte en mortalitat i ingressos, però el que hem començat a fer ja és, perquè tenim dades prèvies molt positives, és començar a utilitzar aquesta monitorització com a part del seguiment, habitual en aquests pacients. El projecte EOS ens implica disposar d'una eina on podem ja utilitzar-lo fora d'un estudi. A vegades només tenim la sort de poder utilitzar tecnologia perquè estem fent un estudi i estem tot el dia fent estudis, a vegades per tenir accés a la tecnologia. El que volem és que això demostrar, per això hem fet aquest estudi, per demostrar que funciona i que per tant tinguem la forma de cobrir-ho. Aquest projecte, que és un projecte financiat per l'Institut Català de Salut, l'EOS, amb molts diners, ens permetrà incorporar aquestes eines. Llavors tindrem aquesta oportunitat de monitorització. Aprofito per afegir també que tota aquesta situació que esteu plantejant és molt positiva perquè el malalt se sent realment acompanyat i això és una de les coses que també és important de tenir present. És a dir, que el malalt es pugui estar connectat amb els equips mèdics, que sàpiga que hi ha algú que està pendent de les seves coses, que el coneixen, personalitzar una miqueta, humanitzar també la malaltia, això ajuda molt al pacient. En el tema de monitorització, nosaltres vam començar fa 10 anys ja a fer-ho, realment no ho feia gaire gent, i vam començar a fer, i vam après moltes coses. La primera barrera que vam trencar és dir, no, la tecnologia no és per gent gran, és a dir, la insuficiència cardíaca és una malaltia que afecta gent de 80 i escaig d'anys, a vegades segur que ells no poden fer. Doncs vam veure que independentment de l'edat, quan hi havia, o bé el malalt era competent i veiem molts pacients grans competents, quan, aviam, si tu fas un sistema fàcil, clar, si has de tenir un màster, doncs no, però una cosa senzilla. Primer vam veure que la gent gran, o bé amb el cuidador ell ho podien fer, i això era una barrera superinteressant de trencar. Dos, aquesta vivència, sobretot en aquesta fase de risc, el malalt diagnostiques de nou i li poses la perspectiva de la malaltia, la insuficiència cardíaca per davant, o bé d'una hospitalització, i tu li dones una mena de flotador salvavides, on que si té un problema sap que hi ha algú altre revisant cada dia, això és un factor superclau. Però també vam veure que un cop ha estabilitzat tanta intensitat generava ansietat. És a dir, que un cop has aconseguit objectius, sí que treballem molt en que el malalt tingui clar com ets tu accessible, tant si ets metge de família com si ets cardiòleg o si ets infermera, com puc accedir a tu, però la monitorització vam veure que perdia eficàcia.
És a dir, que un cop tu, imagina que han passat 3 anys d'últim ingrés i estàs, bueno, com les cuixes, perfecte. Llavors, ostres, cada dia me han donat atenció, si nunca passa nada, no? Doncs hi arriba un moment on llavors aquí s'ha de fer un canvi, una transició, que els equips mèdics hem d'ajudar a fer-la, on dius, escolta, no, la teva referència és la teva doctora de família, o és la teva infermera, o és la unitat d'insuficiència cardíaca que tens una forma més avançada, i aquest és el teu telèfon de contacte. T'hem ensenyat a tu a detectar els problemes, perquè ja, inclús quan ja no has de transmetre la informació, que veiem que els pacients seguien pesant-se cada dia, prenent-se l'atenció i apuntant, i sabien que el patró de canvi aquest era el que feia que jo m'havia de doblar la dosi del fàrmac i trucar. Doncs quan ja tens assolit aquest comportament d'autocura, la monitorització amb la gran majoria de malalts potser no és necessària. I això ens permet també pensar en fer sistemes que siguin sostenibles, que ens permetin utilitzar aquests dispositius d'una forma més democràtica. Però és tot un món on l'afrontament del canvi és crucial. Sense aquest afrontament, per tota la vida, no? Això no és només en patologia. És un punt que manca treballar-lo molt. O sigui, realment és veritat que tant en cardiopatia congènita, que també hi ha aquesta final de vida que és difícil abordar perquè també és molt imprecís, és a dir, l'evolució de la malaltia, i vosaltres que sou metges, és difícil abordar... És molt episòdic a vegades. Sí, és això. El declinar el càncer és, quan tu entres en una fase avançada, és molt predecible. Si pots fer una línia i dir, mira, més o menys, la malaltia cardiovascular és molt episòdica. Si tu, quantes vegades nosaltres hem viscut a les guàrdies, venir un pacient amb insuficiència cardíaca aguda, gran, greu, i dir a la família, és possible que es mori. Ja m'ho han dit moltes vegades, això. Ostres, ens ha passat molt. I tires endavant el malalt, i és una altra vegada més. Però aquest curs tan poc predictible és un problema de preparar la gent. És un problema preparar la gent, també per les persones que estem preparant la gent, perquè on està l'equilibri? Com orientes a la persona a viure endavant, a tirar endavant amb les possibilitats que té aquí ara, o el prepares per una situació que potser arriba dintre de força temps, és a dir, que realment és un punt difícil I també un tema cultural, el fet de la percepció de les malalties és molt cultural. I això, jo que he treballat a Regne Unit com a metge, vaig estar fa anys treballant a House Officer, l'he fet de resident, en aquell entorn tu, amb un pacient deies, vostè té insuficiència cardíaca i sabia de què li parlaves. Tu aquí dius insuficiència cardíaca, insuficiència què? Perquè com a molt arribem a l'atac de corazón i la mort sobtada. No tenim una cultura integrada d'aquesta patologia, gens ni mica. I, en canvi, la cultura del càncer, fa anys es va fer una enquesta, ara no recordo on es va publicar, però es va fer una enquesta entre la població general i entre facultatius, sobre que posin un rànquing de quines malalties voldrien tenir en cas de tenir una malaltia crònica. I quan posaves, no sé, quasi tots, o sigui, els pacients o els ciutadans no sabien, ranquejaven diverses coses, però els metges tots posaven com a primera opció tenir insuficiència cardíaca. Parlo d'una enquesta feta als anys 90. Per tant, inclús dins dels propis metges no hi havia una consciència d'una malaltia que a dia d'avui un pacient que ha ingressat per insuficiència cardíaca, el seu risc d'estar mort en 5 anys és del 50%. O sigui, és com una moneda a l'aire. O sigui, 50% és que no hi ha càncers en aquesta mortalitat pràcticament ara. I ens hem cada dia a dormir al llit pensant, ja està. Doncs fixeu-vos que és un tema de culturalització. Nosaltres sempre diem, necessitem famosos que tinguin la patologia. Elizabeth Taylor va morir d'insuficiència cardíaca. Manuel Vázquez Montalbán va morir d'insuficiència cardíaca, però quan tu mires, se murió el corazón. No, sí, insuficiència cardíaca. Jo tinc la teoria que costa molt d'insuficiència cardíaca. És molt llarga, També és veritat que en la insuficiència cardíaca, com que tenim el marge que nosaltres com a pacients hi podem fer coses per intentar canviar i canviar també l'evolució que pot tenir, doncs crec que això també a vegades ens despista una mica, però jo sí que penso que és un tema que s'ha de posar sobre la taula perquè al final aquella persona també ha de poder plantejar-se el que cregui convenient, i a vegades és una assignatura, jo crec, clarament pendent. Sí, el que passa sí que és cert que les persones que ja
tenen una cardiopatia congènita, és a dir, des de l'inici Clar, de és la seva diferent. vida, aquest diferent. punt el tenen ja més interioritzat. Totalment. És a dir, que és diferent de la persona que pateix un infart. Jo ahir vaig coincidir, vam estar a la roda de premsa, la presentació de la Marató de TV3, i un noi que estava allà, que no va participar, però que va venir, era un noi amb una cardiopatia congènita. Em sembla que el conec. Sí, doncs va ser molt bo, perquè clar, tu parles amb ell i se sap tot, és una passada. tot. No, porto un desfibrilador tipus no sé què, una pròtesi, saps més que jo. Llavors, en canvi, nosaltres quan abordem la part aquesta de conèixer la malaltia, dediquem molta energia, la infermeria primària ara té dedicat temps i temps per fer educació als malalts, nosaltres tenim infermeres especialitzades en això i ens costa més arribar. No? Jo crec que també hem de ser conscients de què és el que volem transmetre i que el que transmets ha de ser diferent en funció de les franges. Està clar que un congènit que ve té un coneixement d'experiència molt diferent d'una persona que creix la malaltia amb 80 i escaig d'anys, però que tu vols donar una informació que l'ajudi a motivar a tenir una cura i un afrontament de la malaltia en positiu, perquè és l'únic que li pots oferir. Per tant, tampoc hem de ser superexigents en que ens digui fil per randa el nom del que té o del que no té. Jo crec que el primer que hem de dir és que els gadgets estan molt bé, però és el que fas amb la informació que et dona el gadget el que fa la diferència. És a dir, el gadget, jo sempre ho dic, no? Quan parlem de telemedicina i m'expressa, el wifi no cura, el wifi no cura. O sigui, tu em poses del wifi i no et cures. O sigui, és la informació que tu envies, què en faràs, no? Llavors, per tant, aquí hem de ser molt conscients que a vegades menys és millor, no? Punt 1. Per tant, tenim ara, en el nostre dia a dia, i coneixes perfectament, que estem seguint els portadors de marcapassos, ja no han de venir a l'hospital a mirar-se el marcapassos. Des de casa seva veiem la informació i rebem les alertes si hi ha algun problema, igual amb desfibriladors. És a dir, la tecnologia està per venir. Ara, què veig jo que vindrà? Possiblement vindrà cada cop més, i estem preparant el sistema sanitari per fer-ho, informació provinent d'altres tipus de dispositius d'ús domèstic, rellotges intel·ligents, etc., que podran contribuir a sumar informació addicional de cara a establir els nostres riscos. Ara estem molt encaparrats a aconseguir finançament amb un projecte que hem demanat, precisament, que ens ajudarà a agafar tota aquesta informació i generar algoritmes intel·ligents que ens permetin predir qui pot emmalaltir i fer actuacions més precoces. Jo sí crec que hi haurà, sobretot la solució vindrà a integrar informació disponible, no tant que creem aparells específics, sinó que jo tinc el smartwatch marca no sé quantos, jo tinc un altre. Doncs jo no, jo tinc el mòbil i resulta que el mòbil pot detectar que jo passejo habitualment per una zona de molt alta contaminació. Això augmenta el risc, per tant, jo puc generar informació que tu et vinc i dir, escolta, canvia la teva rutina de caminar perquè vas per una zona que t'augmenta el teu risc cardiovascular. O sigui, això jo sí crec que en no molt de temps tindrem aquesta informació. Si som capaços de solucionar la part de la privacitat de les dades. Això és una altra cosa. Jo afegiria també, per la formació professional, que evidentment tot això és necessari i s'ha de fer, però la part de la persona que està al costat, que està a l'altra banda, escoltant, aquesta escolta empàtica, aquesta escolta activa de què li passa al malalt, què li passa a cada persona en particular, perquè la malaltia estem parlant d'aquí com si tothom fos igual, però després hi ha la diversitat, la particularitat de cadascú. Jo crec que aquesta part de professionals que puguem escoltar, atendre, orientar, contenir les emocions, també va de la mà de tot això. Si em permets fer un afegitó, i totalment d'acord amb això, i et posaré una informació real que ens va passar a nosaltres en el primer estudi que vam fer de telemedicina any 2012. Teníem gent molt gran inclòs en un estudi i els fem una avaluació de satisfacció en utilitzar l'eina. Primer els preguntàvem a la gent gran, penseu que teníem una edat mitja que l'estudi de pràcticament 79 anys, teníem pacients de fins a 94. I els preguntàvem, escolti'm, què passaria si jo a partir d'ara li dic que li faré el seguiment a través d'una pantalla d'ordinador o d'un sistema? Llavors, el 60% dels malalts ens deien que ells no es veien capaços de fer-ho. No, jo no, això no és per mi. I ens menjava el cucut, no ho faci, però ho fem. Els fem una avaluació de satisfacció. Doncs sobre 10 puntuaven com 9,7. I els preguntàvem, escolti'm, i independentment del nivell d'estudis, de l'ús previ de tecnologia, gent que no sabia utilitzar un caixer automàtic, ho van veure. I llavors van dir, com és això? Perquè ells no puntuaven l'aparell, puntuaven l'equip que hi havia al darrere. Ells no estaven puntuant, estaven puntuant a l'Antònia, que quan hi ha un problema amb tu, l'Antònia em diu, exacte, per tant, totalment cert, nosaltres ho hem constatat.
i era aquest factor. És que al darrere d'aquesta tecnologia, per això jo soc molt defensor de la integració d'aquests gadgets al voltant del teu entorn normal d'atenció. Per exemple, als Estats Units, tota aquesta part d'atenció remota munten un centre de trucades a Florida que dona cobertura de gent d'Oregon, perquè m'entenguis tu. Llavors, clar, un vincle com a tal és molt difícil d'establir. Si tu tens un sistema de seguiment que et parlen del teu metge de la família, de la teva infermera, que es fa des d'aquest entorn pròxim, és aquest equip al darrere. Per tant, sí, totalment d'acord, hem de potenciar aquesta integració i l'associació d'aquests gadgets al darrere tenen persones, perquè si no... Està publicat que tenir el mateix metge o metgessa de família 15 anys disminueix el risc de mort un 26%. Imagina't. Exacte. I a partir dels 2 anys ja hi ha diferències, no? Vull dir que és claríssim, claríssim. Moltes gràcies.